Un partit complicat, sobretot perquè l'hem tret de cara, sabíem molt bé el que havíem de fer. Allà ens van passar per sobre perquè vam estar molt malament. Quan hem fet el que havíem de fer, hem marxat 15 punts a dalt. A partir de que hem desconnectat una mica i ens precipitem, evidentment el tema dels nervis, molts problemes de lesions, tenim una de les interiors que se'ns ha fet mal aquesta setmana i ja no podrà jugar amb el que queda de temporada. Som un equip molt jove, estem jugant amb juniors pràcticament. Ells són un equip molt veterà, al contrari que nosaltres. Crec que bueno, saben jugar molt bé les seves opcions, les treballen i hem acabat patint un partit que teníem pràcticament guanyat.